Què tal estan? Benvinguts un dia més a Ventana a la Safor en este dijous, primer dia del mes de març. Com fem cada dijous, parlem amb els més joves, amb els representants polítics més joves de la ciutat de Gandia per tal de parlar-ne de diferents assumptes de l'actualitat. El principal assumpte d'este dia és l'aprovació del Reial Decret Llei de creació de mecanisme de finançament a entitats locals, als ajuntaments, per al pagament a proveïdors. El més destacat és la prioritat que tindran aquells que establisquen una rebaixa en la quantitat. Tot això en un dia en què hem conegut un informe de la Sindicatura de Comptes que indica que el deute de Gandia va passar dels 76 milions en 2008 als 117 en l'any 2010. També s'assenyala en aquest informe que el pagament a proveïdors superarà fins al 2010 els 90 dies. Presentem ja els convidats de la tertúlia dels dijous. En primer lloc saludem a Alberto Moratal, president de Noves Generacions de Gandia. Alberto, molt bon dia. Molt bon dia, moltes gràcies. I enhorabona pel teu nou càrrec, la teva nova responsabilitat. També ens acompanya el secretari general de Joves Socialistes, José Manuel Prieto. José Manuel, bon dia. Hola, bon dia. I gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. I Alicia Izquierdo, que és la representant del Bloc Jove, la secretària comarcal del Bloc Jove. Molt bon dia, Alicia. Bon dia. I gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Una primera aproximació, Alberto, al voltant d'aquest assumpte, del pagament a proveïdors. Bueno, jo crec que és un dels temes principals i que més preocupa la gent. Que és el deute que tenen les administracions i, per una altra banda, l'altre problema seria l'atur. Jo crec que són dos dels principals problemes que té la societat avui en dia. En aquest aspecte concret, el de donar resposta als proveïdors que porten massa temps esperant que les administracions paguen, n'hi ha que dir que la fórmula Guindos, que és el que s'ha aprovat ara en forma de Reial Decret, estem aplicant-ho en Gandia des que vam entrar a governar. És a dir, portem una fórmula novedosa a Gandia que està recolzada pels diferents grups municipals i que donava resposta en temps i en forma a les exigències dels proveïdors. Esta fórmula el que pretenia era un avançament dels diners mitjançant uns convenis de col·laboració en les empreses afectades, en la qual l'Ajuntament de Gandia, en aquest cas, es comprometia en unes dates concretes a anar facilitant tot el crèdit que fins ara hauria haver estat en les arques d'aquestes empreses que han sigut proveïdores de l'Ajuntament de Gandia. Pareix que el govern d'Espanya vol ficar en marxa un mecanisme de finançament molt paregut al que estem utilitzant així en Gandia, que jo crec que té que ser positiu perquè dona resposta als proveïdors. Tinguem en compte que si els proveïdors no cobren és una roda que va mossegant-se, perquè les empreses no poden generar llocs de treball, no tenen liquidesa i més en una època on els bancs fan restricció del crèdit suposa un agrevi comparatiu a la competència d'aquestes empreses entre si. En la qual cosa jo crec que aquest Reial Decret el que fa és avançar diners a aquelles empreses que de veritat estiguen disposades a renunciar a part del que s'adeuta, que ja és dir, perquè la veritat n'hi ha que dir que els empresaris, sobretot xicotets i mitjans empresaris que tinguin que fer front a esta quita, per així dir-ho, de tots els diners que s'adeuten, a més en tots els retrasos que n'hi ha, sense cobrar interessos i tal, la veritat és que té que ser una mesura prou forta d'acceptar per als empresaris, però tot i així és la solució més mala que n'hi ha en aquests moments. El govern ha pres una decisió que és dura, però que és la més necessària per als empresaris en aquest moment, i jo crec que serà un dels motors per a que l'economia a poquet vagi entrant liquiditat en les empreses i a poquet es vagi generant llocs de treball, que és el més important i el que més preocupa ara per avui a la societat. I estem d'acord, José Manuel? Estem d'acord en que els proveïdors s'han de cobrar en temps i en forma, i tenint en compte quina és la difícil situació de les administracions, com a molt cobrar a 90 dies, que era el procediment que se solia emprar i que se sol utilitzar encara en moltes administracions. El que passa és que hi ha un problema. Les administracions més endeutades no són les administracions de l'Estat, l'administració general de l'Estat, sinó que són les comunitats autònomes i els ajuntaments. Del 2% de dèficit que ha hagut de desviació respecte al que preveia el govern espanyol que hi hauria, és a dir, hem passat més o menys no del 6% de dèficit que es calculava que hi havia en l'Estat, sinó al 8%, d'aquest 2% més, quasi el 1,6%, és a dir, més de la meitat, correspon al dèficit de les administracions municipals i autonòmiques, que són les que més endeutades estan. Jo estic d'acord en que els proveïdors s'han de cobrar a hora, però no estic d'acord en que sigui el Partit Popular el que ens estiga donant lliçons de qui cobra, qui paga i sobretot qui és responsable en la gestió de les administracions públiques, perquè totes les administracions més endeutades són les del Partit Popular. En la comunitat autònoma, i ho dic perquè en Gandia sempre sentim al Partit Popular parlar de retardament en els pagos a proveïdors, de deute, i curiosament l'administració que més tarda en pagar als proveïdors i que més endeutada està és la Generalitat Valenciana.
Així que les lliçons del ministre Guindos o les lliçons del govern de Rajoy que comencen per aplicar-se a la comunitat autònoma, perquè els verdaders problemes financers els tenim en la Generalitat Valenciana, que té milions i milions d'euros de deute. Quina podria ser la solució a curt i a mitjà termini? Efectivament, que els proveïdors pagaren a partir d'una rebaixa del seu deute, tot i que també ens arriben informacions de moltíssims proveïdors que a la Comunitat Valenciana i a la resta de l'estat espanyol no estan d'acord amb aquesta fórmula, perquè no entenem per què han de pagar ells els plats trencats d'una mala gestió de les administracions. Que han de cobrar ara sí, però no entenem per què se'ls ha de fer una rebaixa en el deute a canvi de que cobren a temps, perquè un dels principals compromisos de les administracions, encara que tinguin una situació difícil, hauria de ser pagar a temps a la gent a la que contracten o amb la que contracten. Tot i això, sempre que hi ha una lliçó, sempre que hi ha informacions d'aquest tipus, s'hauria de recordar el que ja he dit abans, que són les administracions del Partit Popular les que més endeutades estan i les que fan malabarismes financers per quadrar els comptes perquè no els ixen. Alicia, una valoració. Bé, està clar que això era una reclama que se porta des de fa molts anys per part dels ajuntaments, les corporacions municipals, que com bé havia dit José Manuel, són les que més, podríem dir-ne, estan patint, entre altres coses, perquè són les que més a prop estan de les empreses que en aquest cas són proveïdores o fins i tot dels autònoms. Jo havia estat llegint un poc també com s'anava a estipular aquest tema dels pagaments. Sembla ser que el que se demana als ajuntaments, que és pla de viabilitat, podríem dir-ne, per a pagament de proveïdors, els ajuntaments el que han de realitzar és que abans del 15 de març han de presentar totes les factures que estan impagades fins al desembre d'ara de l'any passat i han de presentar també conjuntament un pla de viabilitat per a poder pagar. Això se presenta i és realment el govern el que va a negociar amb els bancs, que són els que sempre finalment acaben posant els diners, és a dir, amb els bancs, i se van a presentar com a avalistes d'aquelles peticions de pagament, d'aquest tipus de factures, per a que se pugui ingressar aquests diners als ajuntaments. El problema se genera des d'un altre punt de vista també. Primera, què demanen els bancs? Per suposat, els bancs demanen un interès elevat per fer aquesta prestació o avançar aquest préstec de diners als ajuntaments. En aquests moments s'estava estipulant que en un 7%, perquè era el que més o menys estaven demanant últimament, però la concreció és la següent, o el problema se planteja de la següent manera. El govern negociarà amb els bancs que se donen aquests diners als ajuntaments per a que puguin fer front al pagament dels proveïdors, però qui haurà de pagar l'interès, en aquest cas seran els mateixos ajuntaments. Per tant, tornes a generar un deute més encara a l'Ajuntament i finalment tampoc no l'estàs ajudant. El problema més greu és el següent. Hi ha unes empreses, hi ha uns treballadors autònoms que han treballat per a uns ajuntaments, diguem-ho així de fàcil, i els ajuntaments no els paguen. Això que ha propiciat, ho estem veient dia a dia, tancament d'empreses, acomiadament de treballadors per part d'empreses, perquè les mateixes empreses no poden fer front als pagaments dels seus treballadors perquè no estan rebent els diners des de les administracions. Bé, una de les propostes que des de Compromís ja havíem plantejat era moltes vegades el fet que, per exemple, ja que l'administració tardava 90 dies, 60 dies, 6 mesos i més mesos encara, en qüestions puntuals, era que s'avançara l'IVA d'aquestes factures tant a les empreses com als autònoms. És a dir, que damunt que no t'estan pagant, tu quan arriba la factura o quan has de presentar les factures has de fer front a l'IVA d'aquestes factures. Què està propiciant això també? L'economia submergida. Que moltíssimes empreses estan renunciant a cobrar l'IVA de les factures, els ajuntaments els estan estalviant perquè així després no han de fer front a elles. Em sembla totalment injusta també la proposta que les empreses hagin de renunciar a uns diners en la factura per poder cobrar-les. És injust, una feina que se fa s'ha de cobrar. És una cosa, com si és la base de la llei i la demanda, l'economia va així, no? És a dir, jo te contracte, tu me fas una feina, jo te pague per aquesta feina. No em sembla just. Pense que també propicia una vegada més la qüestió de l'economia submergida. En el cas de Gandia, no sé com està, parlàveu del deute general de l'Ajuntament de Gandia, però no sé si el deute en concret a proveïdors superava els 15 milions d'euros, però no era tot el gros que havíem plantejat en un principi. També havia estat mirant una miqueta com la llei estipulava la qüestió dels proveïdors. És molt curiosa perquè consideren proveïdors aquelles persones, podríem dir-ne, que porten un material, podríem dir-ne, no? Que presten un material físic, i aleshores ahí quedarien, per exemple, fora les empreses de prestació de serveis, que no queden estipulades en aquesta podríem dir-ne, pla de viabilitat econòmic. Per tant, sé que des de la Federació de Municipis i Províncies s'agraeix moltíssim aquesta intenció del govern per agilitzar aquest tipus de pagaments. Sé que els ajuntaments són els principals interessats en fer front a aquest pagament de factures, entre altres coses perquè coneixen també personalment a molts dels empresaris i dels particulars que han contractat i saben per quins
moments estan passant, però també s'haurà de veure quins són els mecanismes que se van a dur a terme. És a dir, els ajuntaments a dia d'avui no poden fer front a aquests pagaments, ni poden fer front a aquest 7% d'interessos. Per tant, aquest pla de viabilitat suposa que haurà de ser a llarg termini. De tota manera, abans del 15 de març, suposa que l'Ajuntament de Gandia, quan tots els ajuntaments hauran de presentar el total de les factures i el pla de viabilitat. S'esperarem també a veure quina és la proposta del govern de la ciutat de Gandia, quina és la resposta que se'ls dona, si se'ls avala aquest pla de viabilitat i què li costarà també a les arques de l'Ajuntament de Gandia fer front a aquest pla de viabilitat. Si no la rebaixa, quines altres fórmules realistes podrien adoptar? Jo t'acabo de dir la de l'IVA, per exemple, és una. No, la del IVA se pondrá en marcha y estaba diciendo el ministro Montoro que posiblemente se pueda poner en marcha a lo mejor en el ejercicio 2013 o el ejercicio 2014. Es difícil poder implantar esa medida ahora cuando el gobierno lo que necesita es recaudar lo máximo posible para dar una imagen de firmeza, dar una imagen de país solvente y por tanto que la deuda, que es como nos estamos financiando con deuda de terceros países, de bancos extranjeros, puedan confiar en España y por tanto no se dispare el interés cuando generamos deuda nacional. Lo que sí que quería era matizar algunas cuestiones que habían dicho los compañeros, porque no quería entrar en este tipo de debate en cuanto hablamos de qué administraciones están más endeudadas. Esta semana todos los ciudadanos lo han podido comprobar porque el Banco de España ha emitido una circular donde se indicaba cuáles eran las comunidades autónomas más endeudadas del Estado español. En ellas figuraba Castilla-La Mancha con un 7%, figuraba Extremadura con un 5%, figuraba Andalucía con un 4% y en cuarto lugar figuraba Murcia con un 3,5%. Es decir, por debajo se quedaban comunidades autónomas como la valenciana, que estaba en el 3,25%, es decir, estaba en el 7º o 8º puesto del ranking. Por lo tanto, el Banco de España, que es el máximo organismo que puede velar por el buen funcionamiento del déficit de las administraciones públicas, nos citaba y nos daba nombres de cuáles eran las administraciones que estaban más endeudadas. Por tanto, yo creo que cogiendo como referencia esos datos, creo que ahí no cabe tampoco mayor discusión que esa. De todas maneras, yo creo que no deberíamos centrar ahí el debate. Y sí que Alicia lo que estaba comentando eran cuestiones que tenían cierto interés y que se pueden aclarar. Por ejemplo, cuando hablamos de quién tiene que asumir el interés o por qué el interés puede ahogar a las administraciones locales. Si juntamos el paquete de facturas que tienen que pagar las administraciones locales en un solo lote que irá avalada por el gobierno español, lo que conseguimos es que el interés sea menor que si cada administración lo que hace es renegociar pólizas o créditos. Es decir, si el ayuntamiento se dirige a un banco para renegociar su deuda, el interés va a ser mucho mayor que el interés que le pueda generar al Estado español. ¿Por qué? Porque estamos hablando de un montante muy importante y no es lo mismo la seguridad que ofrece a los bancos el gobierno español que una administración local que, habidas cuentas, son, como estábamos diciendo, las que más deuda generan y las que más señales de debilidad en cuanto al aspecto de pagar a proveedores están mostrando. Por tanto, el que sea el Estado español el que mediante un decreto ley garantice esa bolsa de financiación a través de los bancos que van a colaborar con el ICO, lo que va a generar es que el interés para las administraciones públicas sea mucho menor que si cada ayuntamiento de por sí va a los bancos, se dirige a ellos y refinancia su deuda. Por tanto, es una medida que en ese aspecto es positiva, porque lo que vamos a hacer es generar menos intereses, menos costes financieros y, por tanto, vamos a lograr que la deuda no sea mayor, no la incrementemos de manera artificiosa. Y en cuanto a las renuncias, a las quitas, estas renuncias hay que decir que son de índole voluntaria, es decir, las empresas que necesiten una liquidez inmediata, que necesiten cobrar, lo que se van a seguir son unos criterios de aquellos que quieran asumir un mayor sacrificio, por lo tanto van a poder cobrar antes. Es decir, si un empresario necesita una liquidez X para liquidar deudas con otras empresas o con Seguridad Social, con Hacienda, lo que sea, y le apremia que se le ingrese cuanto antes esa deuda que tenía, puede de manera voluntaria renunciar a parte de lo que tenía deudado con la Administración y, por tanto, cobrar ese dinero y dar solución a aquellos problemas de solvencia que tenía la empresa. Por otra parte, aquellos empresarios que tengan o que quieran esperarse porque ven innecesario, han tenido mayor viabilidad, mayor estabilidad y vean innecesario el renunciar a parte de lo que es la deuda y se quieren poner en la cola, por así decirlo, del cobro, pues no hace falta que renuncien a nada de lo que tienen adeudado con la Administración. Lo que hacen es esperarse, sabiendo que no tienen una prioridad de pago frente a aquellos que van a hacer el sacrificio de renunciar, y por tanto lo que sí que hay que decir es eso, que hay que matizar que los empresarios es una voluntad, es un acto voluntario de aquellas empresas de las que quieran renunciar a esa parte de la deuda que tienen las administraciones con él. Por tanto, en ese aspecto no es que se estén forzando a los empresarios, todo lo contrario, se da la posibilidad de aquellos que hagan una renuncia o hagan un sacrificio mayor puedan recibir antes lo que se les adeuda.
Y por otra parte, lo que estábamos hablando, en la administración local, en este caso concreto, la sindicatura de cuentas, lo cifraba muy claro, no eran 15, son 90 millones lo que se deben a proveedores, lo que es una auténtica barbaridad, porque imaginémonos la de pequeños y medianos empresarios que hay en Gandía, porque la gran totalidad de deuda que se debe en el Ayuntamiento de Gandía es en su mayoría a pequeños y medianos proveedores que han prestado obras o servicios al Ayuntamiento de Gandía y que ven que no cobran. La verdad es que en cierta medida los pequeños empresarios tienen cumplida respuesta en cuanto llevamos 6 meses aplicando lo que ahora va a aplicar el Gobierno de la Nación. Por tanto, si lo que ha sido bueno para Gandía lo aplicamos a nivel nacional, no podemos sacar más que conclusiones positivas, porque la verdad es que es una medida que era muy esperada por los empresarios de este país, por los pequeños y medianos empresarios y autónomos. Damos respuesta a uno de los mayores problemas de este país, que es el tema de solvencia, pago a proveedores en tiempo y forma, y por tanto solucionamos gran parte del problema que teníamos enquistado. Esta tampoco será una solución inmediata. Recordemos que, por ejemplo, Gandía, lo estaba cifrando la Sindicatura de Cuentas, en 2008 teníamos 66 millones de deuda, que ya era una deuda ingente, como para en 2010 elevarla a 117 o en 2011 llegar a cifrarla en 300 millones de euros de deuda. Por tanto, es un montón de facturas que están ahí atascadas. A nivel nacional la desviación del déficit ha sido brutal, es un montón de facturas que están ahí atascadas, pero que con este tipo de medidas al menos damos solución a aquellos empresarios que necesitan liquidez y que por tanto van a recibir dentro de poco aquello que se les adeudaba. Molt ràpidament, la desviació del dèficit no ha estat brutal? La desviació del dèficit ha estat brutal, però no en el cas de l'Estat, com diu Alberto. La desviació del dèficit es produeix en el cas de les comunitats autònomes. Tinc així les dades perquè la desviació respecte del que s'havia previst al que finalment ha estat ha sigut del 2,51%. És a dir, Europa ens va dir: vosaltres, per a ser competitius, per a lliurar una bona eixida a la crisi, per a tindre sanejats els comptes de l'Estat, heu de tindre un dèficit del 6%. I hem tingut realment un dèficit del 8,51%, és a dir, un 2,51% més. Però, a diferència del que ha dit Alberto, no és un dèficit que es corresponga amb una desviació de l'Estat, perquè en l'Estat, des de fa un cert temps, amb unes mesures que ja va adoptar Zapatero en l'últim any del seu mandat, les coses s'han estat fent bé en aquest sentit, l'Estat ha fet els seus deures. La majoria d'aquest 2%, ho he dit abans, l'1,64% d'aquest 2% més que tenim de dèficit, ve de les comunitats autònomes, de l'estat dels comptes de les comunitats autònomes, que són les que no han fet els seus deures en matèria fiscal, i per això tenim un dèficit que crida especialment l'atenció i que ja ha sigut motiu d'alarma per a Europa. Així que no és cert el que diu Alberto de que els deures no s'han fet per part de l'Estat. Però jo crec que s'han tocat diversos temes. Paco plantejava abans possibles solucions al tema de les factures. Jo estic d'acord amb que les empreses no hagin d'abonar l'IVA fins que no els paguen les factures des de les administracions, i de fet estàvem d'acord nosaltres, Alicia diu que també és una proposta de compromís, i era una de les grans propostes de campanya electoral del senyor Rajoy. El que passa és que una volta arribat el govern, el Partit Popular, un dia diu una cosa i l'altre dia diu la contrària, diu que no anava a pujar impostos i ens preparem per a una pujada d'impostos i molt probablement després de les eleccions andaluses ens preparem per a una pujada de l'IVA, per exemple, que serà una mesura molt dura que s'haurà d'aplicar una volta passen aquestes eleccions andaluses i guanya o perda el Partit Popular. Jo, perquè s'han tocat diverses qüestions, també voldria entrar en la qüestió del deute de l'Ajuntament de Gandia, del que parla la Sindicatura de Comptes. Anem a veure. Nosaltres no hem amagat mai que en Gandia hi haguera deute. De fet, en campanya ho vam dir. Preferíem l'estimulació pública per a eixir de la crisi, és a dir, preferíem seguir augmentant les administracions, endeutant a les administracions, per a seguir invertint en la ciutat, que quedar-nos quiets i no fer absolutament res. I no ho vam amagar. La nostra major inversió, ells preferien parlar de deute, nosaltres preferíem parlar d'inversió, la nostra major inversió ha sigut canviar de dalt a baix la ciutat, i això és el que vam fer en els últims 4 anys. En 2008 no hi havia aquest deute perquè, evidentment, en 2008 no havien començat encara ninguna de les obres que vam fer nosaltres en l'anterior legislatura i que són inversions que estan en el carrer, que la gent pot veure, que la gent pot saber que han revitalitzat barris, han dinamitzat comerços i que sobretot han posat a punt la ciutat per a l'eixida d'una crisi que sí que és cert que ha sigut més llarga del que esperàvem. Aleshores, no parlem sols de deute, parlem d'inversió que està ahí. La plaça el·líptica està ahí, el passeig de les Germanies està ahí, són grans projectes que han revitalitzat la nostra ciutat i dels quals no ens hem amagat mai i hem dit que eren molt necessaris per a l'eixida de la crisi, perquè hi ha 2 camins. Si el problema és l'endeutament de les administracions i el dèficit, podem fer 2 coses, o estimular la reducció d'aquest dèficit a través de la recaptació, seguint ofegant a impostos a les persones i sabent que la recaptació no va augmentar, sinó que està disminuint, perquè cada volta es paguen menys impostos, perquè cada volta hi ha menys activitat econòmica, o seguir endeutant-nos amb l'estimulació fiscal. Ho està fent el País Basc. En el País Basc, que és una de les comunitats autònomes on millor van les coses, la recaptació ha caigut 10.000 milions d'euros. I l'endacari del País Basc ha dit, Eusenc, jo vaig a seguir endeutant-me. Per què?
perquè crec que la millor estimulació no passa perquè la gent la seguim fregint a impostos. La millor estimulació passa perquè jo destine diners de les administracions públiques a polítiques d'estimulació de l'economia, a obres públiques, a ajudes contra l'atur o, dit d'una altra manera, ajudes per a la gent que en aquest moment no té una feina. I això és el que vam fer en Gandia en els últims 4 anys. Polítiques d'estimulació. No ens vam amagar mai en dir-ho. De fet, en campanya electoral nosaltres dèiem sí, l'Ajuntament de Gandia està endeutat, però és que el deute és una inversió que cada ciutadà pot veure en el seu carrer. I no ens penedim perquè mentre altres ciutats estaven quietes nosaltres preferíem seguir caminant. Home, és que sembla que estem demanant a la gent que treballa de baix i... No, seguirem endeutant-se i fomentarem que la gent que treballa de baix, vull dir, si la gent no té que cobrar no vol treballar. Les administracions. Bueno, pues les administracions demanen a les empreses pràcticament que treballen de baix, o que sàpiguen, que siguin conscients que assumisquen que cobraran d'ací 2 anys, que no crec que ningú assumisca. Però no, volia insistir en la qüestió de la voluntarietat i ficar un exemple. Si una empresa va mal o un autònom no té diners, pense jo que el concepte de voluntari, renunciar a uns diners, se perd totalment la voluntarietat, no és una qüestió voluntària. És que això no té més remei i arriba un punt que li diu que vols estar mal o pitjor. I l'home dirà, doncs mal, doncs mira, menys diners i dóna-me'ls ja. És com la qüestió, per exemple, de les vagues, del dret a la vaga. És un dret fonamental establit per la Constitució espanyola, el dret a la vaga. A mi em sembla molt bé. Tu vols saber si una vaga és certa o no és certa? No li lleves als treballadors part del seu sou per fer vaga. Perquè si jo faig vaga, com a professora, me van arrestar. No sé si l'última me llevaren 150 o 160 euros. És a dir, això vols dir tu que és prendre una decisió voluntària? No, una decisió voluntària seria amb total llibertat. I penso jo que quan parlem d'aquestes qüestions, si te sent, per exemple, un empresari que estiga mal o un treballador, un autònom que tinga un deute grau, dirà, home, voluntari, no sé fins a quin punt. També penso que una de les qüestions principals en aquest cas, i és certa que la mesura per part del govern jo la considero molt positiva, perquè és una cosa que s'ha reclamat per part dels ajuntaments i perquè és un problema gravíssim i s'ha de portar a solució i possiblement els mecanismes són els que s'haurien de perfilar, de quina manera, de quin mode, de quin percentatge. És totalment cert que el fet que negocie el govern i no l'Ajuntament el deute fa que se baixi el deute, però la Federació de Municipis, per exemple, demanava un interès més baix perquè consideraven que el 7% era... Com a mínim demanaven que estiguera per baix del mercat, és a dir, per ells poder fer. Aleshores és això el que s'hauria de mirar. L'única cosa que jo demano en aquest cas és que se senta realment les reclames per part de les federacions de municipis i províncies. Al cap i a la fi crec que estem d'acord que els ajuntaments són els que més pateixen i per tant sempre és més interessant escoltar els problemes per boca d'aquell qui ho està patint, que se valoren, que s'estudien i que se pugui arribar a un consens que pugui afavorir això, perquè al cap i a la fi qui hi guanyant són les xicotetes, les mitjanes empreses, els treballadors autònoms i la gent que realment està prestant aquests serveis. Ha introduït Alicia el tema de les vagues i anem a parlar d'esta vaga d'estudiants convocada per a este dimecres. Sembla que a Gandia, en un índex de participació desigual, algunes xifres apunten al 40% de participació, tot i que la vaga estava convocada per als alumnes de tercer i quart de l'ESO i per als estudiants de batxillerat i dels cicles formatius. En el cas de la Universitat Politècnica de Gandia sembla que el seguiment va ser al voltant del 50%. Alberto. Jo crec que en aquest tema n'hi ha que anar molt a espai perquè estem parlant de la gent. En aquest aspecte, primer que tot, reiterar el fet de que els manifestants tenen tot el dret del món a expressar la seva queixa davant les administracions i faltaria més que en aquest aspecte poder centrar el debat. El primer que tinc que dir és això, el meu reconeixement a totes les persones que manifesten el seu dret de manera pacífica, sol·licitant els permisos necessaris i duent a terme un acte de civisme, que és la protesta simbòlica davant d'un fet, que ells consideren que és injust. Ara bé, el que sí que vull que és matisar certs aspectes, és dir, per una part, condemnar aquelles actuacions desproporcionades, per una part, aquelles que hagin sigut dutes per policies que potser la immensa majoria han treballat amb suma professionalitat, però segurament hi haurà alguna minoria que hagi pogut exaltar-se. Així com condemnar aquella minoria també de manifestants que hagin optat per la força, per la violència davant la protesta, perquè estic segur que la majoria dels manifestants també han tingut un acte de civisme que n'hi ha que respectar i recalcar. Doncs jo crec que el primer que voldria dir és que per favor no centrem el debat en aquest aspecte, perquè el primer que vull deixar clar és això, que estic segur que la majoria de la policia ha fet molt bé el seu treball en quant a les manifestacions i estic segur que la majoria dels manifestants han fet el que tocava conforme a la llei i sense ningú tipus
de fets que puguen contraproduir o que puguen anar en contra de la legislació vigent. Dit això, el que sí que n'hi ha que dir és, manifestant en aquest respecte, el que sí que n'hi ha que dir és que, lògicament, no estic en res d'acord en les manifestacions que estan produint-se fins ara. Entre altres coses perquè sí que és cert que els professors han tingut que patir i tenen que patir aquest any una sèrie de retalls que van directament als complements salarials i al tema d'hores que tenen que dur a terme els professors. Però en cap moment les partides que van destinades al manteniment de centres educatius es venen aminorades. És més, jo vull citar, perquè tots estarem d'acord que és una font solvent i que no està per a res qüestionada i que no està de part del govern valencià, vull citar un informe de Comissions Obreres. Comissions Obreres fa un rànquing, una avaluació a principi d'any on situa quines són les comunitats autònomes que més inverteixen en educació, quines són les que menys, quines són les que més ràtio de professors tenen per alumne i quines són les que menys. En aquesta baremació que fa Comissions Obreres, que és un sindicat prou d'esquerres, tot el món sap que la simbologia, la ideologia d'aquest sindicat és d'esquerres i per a res és proper al govern de l'autonomia, situa la Comunitat Valenciana com la que més inversió fa en el tema d'educació. És més, situa en un 31%, prou llunyà d'altres comunitats autònomes, la inversió total que es destina a educació. És més, la mitjana nacional, segons aquest informe de Comissions Obreres, se situa en el 24%, és a dir, la Comunitat Valenciana està 7 punts per damunt de la mitjana nacional i situa com l'última comunitat autònoma en inversió en educació Andalusia, governada casualment per el PSOE, en un 21%. I avança més l'informe avança tant l'aspecte de finançació d'educació com l'aspecte de professorat per alumnes. La Comunitat Valenciana, en aquest informe de Comissions Obreres, torna a situar-se com la comunitat autònoma que més professors té per ràtio d'estudiants. La Comunitat Valenciana està en 2,1 professors per cada 100 alumnes, mentre la següent comunitat autònoma, que és Euskadi i Aragó, es situa en 1,7, és a dir, 4 dècimes per damunt de les segones comunitats autònomes en ràtio de professors per tant. Entonces, jo voldria citar aquesta font perquè el que seria il·lògic i el que és que ens estiguen veient veurien és que si jo dic les fonts del Partit Popular, uno diu les fonts del Partit Socialista, uno diu les fonts del Bloc, pues, possiblement cada uno dirà les seues fonts i no tal. Entonces, jo he volgut agarrar una font neutra per a que tots sapiguem sobre què estem parlant i sobre què és el que... Entonces, jo el que sí que vull que és centrar el debat, és dir, els professors tenen dret, jo crec, i així no ho han fet, a manifestar-se, però el que no es pot és enganyar als estudiants. Els estudiants no estan veient retallades en educació perquè continuen seguint la comunitat autònoma que més inverteix en educació. I en aquest aspecte jo crec que ha quedat inclús clar i manifest quan s'ha sabut que l'origen del foc de les manifestacions que ha sigut l'Institut Lluís Vives s'ha sabut que té al dia tots els rebuts de llum, d'aigua i de gas natural per a la calefacció i és més, en 2011 ha finalitzat l'any en un superàvit del 84.000 euros. És a dir, és un dels centres educatius amb millor balanç que ha tingut comptable de tots els centres educatius de la Comunitat Valenciana. Entonces, jo crec que n'hi ha que dir les dates clares als ciutadans perquè sàpiguen quins són els governs que de veritat es preocupen per les persones i quins són els governs que no es preocupen. Respecte absolut a totes les persones que consideren que hi ha hagut un retall en educació, jo considero que no, les dates estan ahí, les persones poden consultar-ho, estan els informes dels sindicats, estan els comptes de la sindicatura de comptes, estan els pressupostos de la Generalitat i tot el món pot anar a veure tot aquest tema de l'educació. Per tant, tot el respecte a totes les persones que s'han manifestat, però les dates que han manejat fins ara han sigut totalment errònies com ha pogut demostrar fins ara. Alberto, que mos ocupes mig programa i no podré dir res. Endavant. Tu dius la font de Comissions Obreres, jo diré la de la universitat. L'any que ve, 300 professors associats menys en la Universitat de València, que són moltíssims professors associats que impediran cobrir molts grups d'alumnes. Les nòmines dels professors de la universitat puntualment estan asfixiades perquè la Generalitat Valenciana tots els mesos els diu no sé si vos podré pagar. El deute de la Generalitat Valenciana amb les universitats és de més de 90 milions d'euros, amb totes les universitats valencianes. Moltes s'estan plantejant tancar la paraeta perquè no poden més. Que Alberto me diga que el govern de la Generalitat Valenciana inverteix en Fórmula 1, m'ho crec. Que em diga que inverteix en educació, no ens preneu per bobos, perquè fins i tot les pròpies institucions universitàries i acadèmiques estan dient que això no és cert. Ja sé que Fabra i la consellera Català han dit que no hi ha recortes, però home, que no hi ha recortes
que no hi ha retallades en ensenyament, per favor, no ens vulguin prendre per bobos, perquè Alicia i jo també xafem la realitat, Alberto la xafa, nosaltres també. I jo soc profe. Sabem de què va la realitat, sabem com no s'està invertint i sabem que els estudiants que hi ha en el carrer estan absolutament farts. Però no sols farts de mentides, com les que acabem de sentir així, del govern del Partit Popular, que tot està molt bé, que tot és magnífic. Tot està molt bé i tot és magnífic quan en València te planten una manifestació que ha sigut seguida per més del 90% de la comunitat universitària, milers de persones en el carrer. Tot no estarà tan magnífic quan les ciutats s'han col·lapsat diversos dies, no sols contra les retallades en educació, sinó contra la resposta que l'administració dona cada volta que un ciutadà vol manifestar-se, perquè l'altre dia les retallades en el carrer i la policia contra aquests que es manifestaven contra les retallades. I després, jo estic molt preocupat també, perquè vivim una retallada en ensenyament, però jo crec que també en llibertats. Vaig sentir al ministre de l'Interior dir que s'havia de regular el dret a la vaga. Com que regular el dret a la vaga? O això no està regulat ja des de l'inici de la transició? O això no és un dels consens comuns que ens hem donat entre tots i que està reconegut en la llei, com el podem exercir i de quina manera? No, així no s'ha de regular la vaga. Així vostès han de complir. I si no complixen, ja veuen que tenen a la gent en el carrer. I tenen a la gent absolutament desesperada. Podrà dir que en el Lluís Vives hi ha calefacció, però preguntem en quants centres educatius de Gandia, públics i concertats, perquè a la concertada tampoc li paguen, tenen calefacció. Quasi ningú. En Gandia, generacions i generacions i generacions de xiquets estan anant en barracons. Han estudiat en barracons, s'han format en barracons. Fred a l'hivern, calor a l'estiu. I ens diuen que no hi ha retallades en educació. Que no hi ha retallades en educació. Quants ordinadors hi ha per alumne? Quants llibres dona la Generalitat Valenciana si no paga els bonollibres i els llibres estan desesperats i ja els han dit als pares que no van a poder tindre els llibres pagats per l'administració perquè l'administració no paga a les llibreries? I així podria estar tota una vesprada enumerant retallades en educació. Per favor, que no vinguin a dir-nos que no les hi ha, que no ens prenguin per bobos. Alicia, la visió d'una professora. Ai, molt dura, molt dura. A veure, diverses coses. M'estava pensant i dic, a veure, diverses coses. En primer lloc, agrair que reconegueu el dret a la manifestació per part dels professors. I li vaig a donar la raó a Alberto en la qüestió. Jo no vaig entrar en les polèmiques de les càrregues policials, sols vaig a dir una cosa. Jo denuncio qualsevol tipus de violència, tant per acció com per omissió. I ahir talle i vaig a una altra cosa. Una de les dates que has donat, que era la del 2,1% de professors per 100 estudiants, arribareu a la mateixa conclusió que arribé jo, que quan la ràtio se va estipular en 25 alumnes per aula, aleshores tocaria 4 professors per cada 100 estudiants. Això és matemàtica pura, jo soc de lletres pures, però comptant els dits encara sé, no? Per tant, 2,1 professors per cada 100 estudiants, puc assegurar-te que és una mitjana lamentable. Que possiblement siga millor que altres comunitats autònomes de l'estat espanyol, me sembla molt bé, però ara tu mira, per exemple, també les dades que hi ha respecte amb l'estat espanyol, amb la resta d'Europa, per posar un cas, i som lamentables, efectivament, estem a la cua de tots, a la cua de tot menys en una cosa, que estem al capdavant, que és en el fracàs escolar. 40%. Que no hi ha hagut retallades? Bueno, lamento dir-vos que les fonts són molt interessants per extreure informació, però jo vaig a parlar de la realitat que se viu dia a dia, de companys que m'ho conten i dels que jo he viscut també directament en pròpia persona, és a mi mateixa. Escolteu, s'han retallat ja 1.100 places de professors de l'any passat enguany. 1.100 places de professors menys. S'han retallat, se van eliminar les línies de valencià en els mòduls de formació professional. Això va implicar que més de 600 professors de valencià, dic valencià perquè al ser la meva especialitat parle d'ella, que és de la que conec en concret, se'n van anar al carrer. S'ha eliminat el pagament del mes de juliol i d'agost als professors interins que es van cridar posteriorment al 30 d'octubre. Posteriorment al 30 d'octubre. I saps el que van fer? Que després del 30 d'octubre en què estaven adjudicant vacants. Saps per què no les havien adjudicat abans? Per estalviar-se pagar-los el sou de juliol i d'agost. És a dir, una vacant, tu ja saps que està vacant en juny de l'any anterior, perquè ja saps que hi fa falta un professor. Xico, t'has esperat a adjudicar el 15 de novembre? Els seus alumnes han estat 2 mesos a escola sense professor. Per què? Perquè l'administració s'estalviara pagar el sou de juliol i d'agost d'aixòs professors. Després, als interins, perquè jo soc interina, no soc funcionària, ens han rebaixat també el sou, al igual que van rebaixar a tots els funcionaris. Nosaltres també vam fer una reclamació. Nosaltres no som funcionaris. No es pot rebaixar el sou. Això està recorrit, Està recorrit pels sindicats de professors. En aquest cas jo formo part de la Intersindical Valenciana, de l'STPB, del Sindicat de Treballadors de l'Ensenyament del País Valencià. Això també s'ha recorrit, és a dir, és una realitat, ja no vaig a parar-te de la calefacció, perquè a mi la gent em diu, jo també anava a escola sense calefacció, ai, molt bé, perquè fa 50 anys també hi ha moltes coses que no passen ara. Aleshores, què hem de fer? Retrocedir en tot allò que s'ha aconseguit, podríem dir en el benestar dels alumnes, és a dir, les aules estan a tope. Tu te'n vas a qualsevol centre educatiu
i n'hi ha 35 alumnes per aula, quan la ràtio se va estipular en 25 Però alumnes la concertada també. Fins i tot en la concertada, vull dir. És a dir, per tant, home, no siguem així, que clar que hi ha hagut retallades, que justificades, no justificades, hi ha diners o hi ha diners per a unes coses per als altres. El que nosaltres demanem des de la comunitat educativa, el que demanen també sindicats d'estudiants, en aquest cas també universitaris, que també convocaven a la vaga d'ahir, el BEA, Campus Jove, el Sindicat d'Estudiants de Països Catalans, és a dir, tota aquesta FABEM, el Consell de Joventut Valencià, tot aquest grup també va convocar ahir a la vaga. O sigui, el que reclamen és a dir, ja sabem que hi ha pocs diners, ja sabem que estem en crisi, ja sabem que hi ha problemes, anem a prioritzar on anem a gastar els diners. I les dues prioritats principals a dia d'avui són la sanitat i l'educació. Estem fora de temps, però voldria una última reflexió. S'ha mencionat en la tertúlia que els estudiants estan farts, però mirant les xifres de seguiment de la vaga, almenys en el cas de Gandia, en un 40%, potser no ha tingut un reflex en aquest dret a manifestar-se en contra d'una mesura com les retallades de la administració. Molt breu, por favor. Yo creo que en ese aspecto muchos estudiantes lo tienen muy claro. Es más, quisieran aprovechar este último turno porque así me lo han comentado muchísimos compañeros, incluso el profesor de clase que ha sido diputado por el Partido Socialista. En el día de ayer quisimos dar clase en la Universidad de Valencia. El problema es que la gente, pues hubieron algunos piquetes que encadenaron las puertas de la universidad. Muchísimos estudiantes de la Universidad de Valencia no pudimos estudiar. O sea, cuando a veces se habla de que no hay profesores que a lo mejor no tienen o no se ven con la voluntad de ir a la huelga porque les recortan el sueldo, también pasa al contrario muchísimas veces, y entonces hay que denunciar también este tipo de casos. Muchísimos estudiantes y profesores que queremos recibir docencia, vamos al centro educativo y se nos niega ese derecho a recibir docencia y el profesor a prestar clase. Entonces también quisiera aprovechar este último turno para denunciar eso, que incluso diciendo que en la Universidad de Valencia ha habido un seguimiento del 90%, yo posiblemente esté dentro de ese 90%, al igual que mis compañeros y al igual que mi profesor, pero es que no es porque hayamos querido de manera voluntaria, sino porque nos han obligado algunas personas que tienen una concepción de la huelga muy diferente, muy abstraída de lo que es la democracia en sí, que es que unos pueden ejercer su derecho sin perjudicar al resto de la comunidad universitaria, que en este caso queramos asistir a las clases, recibir clases con normalidad. Por tanto, aprovechar este último turno para denunciar que muchísimos estudiantes de la Universidad de Valencia hemos querido recibir clases y no hemos podido. Por tanto, posiblemente en Valencia las cifras estén muy nichadas. Aquí en Gandía hemos visto cómo los institutos nos han encadenado, las puertas se han podido abrir, quien ha querido ha ido a clase, quien no, y por tanto vemos las cifras mucho más aproximadas a la realidad, que ha sido un 40% de seguimiento en cuanto a la huelga de estudiantes. José Manuel. Jo una puntualització molt breu. Dubte molt que les xifres de seguiment d'una vaga es corresponguen amb el nivell d'incidència que té la protesta. Vull dir que no tota la gent que protesta està a favor o en contra del motiu de la protesta, i que molta de la gent que també compartia l'esperit d'ahir no va fer vaga perquè no va poder, perquè no el van deixar o perquè no va saber que hi havia una vaga. Així que no sé si es correspon el nivell d'incidència de la vaga amb la quantitat de gent que comparteix la filosofia de la mateixa. Alicia. Molt fàcil. Primer i segon de l'ESO no estava cridada a la vaga, tercer i quart de l'ESO sí, recordem, són 14, 15, 16 anys d'edat, estem parlant de gent molt jove, i aleshores és cert que amb aquesta ràtio d'edat hi ha molta gent que sí que està, podem dir-ne, molt implicada ideològicament, i d'altra que no ho està i ho considera un dia de vacances. Molt bé, gràcies a Alicia Izquierdo, José Manuel Prieto i Alberto Moratal. Gràcies als tres per haver estat una setmana més amb nosaltres. Anem a fer una pausa per a la publicitat i tornem de seguida parlant de més coses, així en Ventana a la Safor. Fins ara.